llegirem els poemes i gràcies per haver vingut. Alé Arbequí, suor de fall, el net somriure de la vida. Esbart encès que mai no es plany, sempre rogenc d'amor i vida. Amor i vida, amor i vida. Arbeca et veu i sent gauvança, i germanor creix amb ta dansa. Encís per l'art i l'harmonia és per tots nova embrancida. Danseu, Esbart, danseu vers l'estelada, que amb dansa es fa més curta la jornada. Danseu, Esbart, salteu, danseu, Esbart, per tot arreu. Si surts d'Arbeca a bon pas i el front sents vent de xaloc, una hora i escaig et portarà al Puig del Cor. Pocs pins i baixa muntanya, però el més alt turó del terme on bons aires hom celebra. Sí, uns pobres, tan generosos, tu ets quasi un que m'abrigues nueses, de poc de pors, d'angoixes i de fatigues. Això em dones Puig del Cor i així sento amb gran falera d'estar amb tu davant darrere, contemplant el joia al cor. Com el neguit em fas pau i del dol em fas gauvança. Em pots dir què obre el pas de l'esperança? Sota els pins, damunt les roques, sovint veuràs món encís i jo em sentiré feliç, per damunt de tantes coses. Arbeca batega fort, amb aires de Puig del Cor. Aires de Puig del Cor. Molt bé. Quan has arrelat on sempre has viscut, què podrà arrencar-te? Quan has estimat terra on has crescut, qui podrà allunyar-te? Només el neguit d'arribar a estimar altra gent i terra serà el vent del nord que anirà eixugant llàgrimes i pensos. Quan t'has adaptat a ser acollit, quants amics sorgeixen? Quan ets adoptat per tocar la joia només el neguit d'arribar a estimar altra gent i terra ha estat el vent del nord que anirà eixugant la joia plena. Amor i lluita. Un món de justícia, un món d'igualtat, un món de persones en la llibertat. És el crit d'un poble sense veu, és el gemec d'un món clavat en creu. Si no estimem, el vent s'endurà les paraules. Si no lluitem, serà una mentida la pau. Els drets humans. Quantes nafres vives, quantes les ferides en els drets humans. Fem la nostra lluita, sense posar-hi rancúnia, car som tots germans. Bueno, gràcies als Rapsodes per haver fet aquestes paraules. I només us volia fer una petita aclariment. Diu, per què aquest deliri a l'estelada? Jo us vull ensenyar que l'estelada és Catalunya, 4 barris de Catalunya. Quan l'estelada té el triangle que representa la humanitat, a tota la població de Catalunya. I l'estel del mig representa la llibertat de Catalunya. I llavors quan us diguin, l'estelada és de 4, no, l'estelada és de tots. I és el nostre símbol de llibertat, el nostre símbol per aconseguir una Catalunya independent. Gràcies.